I aleshores em va sorprendre com tractava el paper. Treballava bàsicament amb aquarel·la, tot i que hi havia aspectes que els transformava en escultura, aquesta mateixa aquarel·la, fent uns estrips o doblegant alguns trossos de paper, donava volum i creava ombres en el propi paper. Aleshores, el crear des del silenci també possiblement li dona una potència especial. La Teresa sap que és el so, ho ha sapigut, però ara l'ha perdut. I aleshores, probablement, aquest so, ella el busca en el color. Jo no havia pensat mai que el silenci es podia veure. I ell el veu. I no solament el veu, sinó que el pinta. La seva trajectòria artística s'ha caracteritzat per la recerca, l'experimentació contínua amb el color, que és el tret definitori de la seva obra. I la seva aquarel·la o els seus paisatges, en canvi, són abstractes, amb una evocació de la natura. Un exemple és la sèrie que té titulada Murmuris, on ella és capaç de representar la vibració del vent sobre la gespa. Per tant, ha de ser considerada una pionera en aquest sentit. I a més ha arribat a el que costa més, que és a superar el model i superar el que tu tens al cap, pintar allò. I ella sap fer-ho, això, que no ho sap tothom. La mecànica de la classe era sempre que a partir del tema que ella proposava, ella feia una demo, feia la seva versió. Totes al voltant de la taula i, bueno, era molt maco veure-la en acció. De vegades ens esquitxava també, però era veure-la fent el cúter, fent els pinzells, tirar més aigua, etc. I sempre, generosament, sense amagar-se cap secret d'artista, anava explicant com ho feia, per què ho feia, i anàvem descobrint i aprenent coses. Quan la Teresa va ser nomenada acadèmica de l'Acadèmia de Belles Arts, es va definir amb aquestes paraules. A través del tractament del color i del silenci de la seva absència, de l'enllaç del paper cosit en fils de seda i de les incisions a la superfície, busco trencar els límits de l'aquarel·la i generar una profunda reflexió cognitiva